Com salta el Bru? 1, 2... Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be the people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Ahí donde van ya fueron una vez. Estados Unidos hace 17 años. Pues just abans de marxar de l'Anquín vam tenir un petit accident amb el Bruc. Sí, la tia, que me da un miedo este niño. Se'n va això que amb el Bruc, vulguis que no tens la sensació que li has de donar una mica més d'espai o que no has d'estar tot el rato sobre d'ell i amb un d'aquests moments que li hem donat pues, la seva distància. Bam! Va fotre la cap contra un terra de ciment que es va sentir un cloc que era en plan s'ha matat. Merda, merda, merda. Vaig anar corrents, el vaig agafar i sang. Vam sortir corrents jo amb les xancles per una baixada buscant el botiquín. I sang, sang, sang. In my mind era com un follonaco de dir el que no volia que passés està passant. Vam netejar la fàrida superbé amb aigua, vam tirar cristalmina i li vam posar punts d'aquests de paper. I la veritat és que va ser un susto gran, però va passar prou ràpid. Vam arribar a Flores, que Flores és una illa A Flores vam treure al cap un parell de dies. i que és com molt maco així. Vull dir, maco, molta calor, poca gent, una mica la tònica general del viatge. I d'allò que jo havia de parar, rotllo, hòstia, fa molta calor, el nen pobre atxitxarrat també amb tota la calor, el barret, no sé què, i va ser com, tornem cap a casa. Ah, clar, estava pensant, què és lo guapo que hem fet a Flores? Anar al centre comercial. Que té un supermercat molt guai perquè està super fresquet, té de tot i hem anat a comprar allà diversos dies, 2 o 3 vegades. I al final te n'adones que hi ha com fets culturals, encara que siguis un ratllat de que odies els centres comercials, com és el nostre cas, quan fa molts dies que no veus aquells entorns i arribes allí i veus els lineals de productes infinits, en plan 14 marques de cada producte, aire condicionat, és com tornar a casa, és com un bol de xocolata calenta a l'hivern, com un plat de gazpacho a l'estiu. O sigui que de Flores el que més hem vist, el centre comercial. I res, clar, havíem anat a Flores per Natical i volíem fer el Tour de l'Amanecer, però el Tour de l'Amanecer et venen a buscar a les 3 de la matinada, has de pagar com 10 euros més per barba i després hi ha un tour que surt a les 4 i vam agafar el tour de les 4. I arribes allà a les 6, que és quan obren el parc, i aleshores ho veus tot sense gent.
vertical, com quan vam anar a Semuc i alguna altra cosa, que hem anat amb guies. Is this the end of the Burley Coffee to be? Tinc com una cosa amb els guies que... Saps allò que dius, si miro un docu de la BBC o del National Geographic, crec que trauré la idea més clara? Hi ha molts monuments, en plan, doncs alguns són funeraris, on hi ha enterrat el cap de la tribu o el rei de... Tornarem a repetir això. Però bueno, en tot cas, com a mínim fan la visita amena i vas d'un lloc a l'altre i ja està prou bé. Després vam fer una altra excursió a Yaxà, que segons els maies i segons el nostre guia es pronuncia Jax-Ha, que aquesta també és superxula perquè es feia a la tarda per veure la puesta de sol. Bueno, bastant guai. La veritat, menys gent, més tranquil·let. El guia treia taràntules dels foradors. A més, em va molar veure les taràntules de prop perquè sí també he relativitzat una mica la història. Si el tio les trincava i se la posava, li feia 1000 putades, se la posava per sobre i aquell pobre bitxo no el mossegava i el matava, això vol dir que hi ha bon rotllo amb aquest tipus d'animals. Vinc a pujar piràmide amunt, piràmide avall... Va haver un moment èpic que tenia el Bruc ja quasi dormint perquè estava ja mega ratllat i vinga a plorar i no sé què, i el tenia ja agafadet i el tio s'estava dormint. Estàvem a punt d'arribar ja al Templo de las Manos Rojas, que vas allí a veure la posta de sol, en el nostre cas núvols, i tenia el Bruc ja quasi dormint i va resultar que és l'hora que els monos udoladors comencen la festa del crit i nen, allò era com per cagar-se viu. Realment, al mes de juny han sigut moments que he trobat a faltar els col·legues perquè va coincidir el torneig de futbol que juguem, que és el del Font d'en Fargues, i no hi vaig poder anar. Ara després va ser el comiat de solter d'un molt col·lega meu, que és el Lito, i pensava que tindria un wifi de puta mare i que podria estar allí al comiat de solter amb ells. Em vaig pillar unes birres russes que tinc un col·lega que es diu Bruc i que se les comprava i era com podré passar un rato amb els meus col·legues fent un FaceTime. Pues no, perquè el wifi era un trunyo, llavors vaig haver de beure birra sol i veure els meus col·legues congelats com un PowerPoint. I també va ser el meu cumple, el dia del meu cumple va tocar dia de trasllat, de 8 hores, vull dir que sí que he trobat a faltar una mica estar a casa. Els col·legues, tio, el futbol, els col·legues... També trobo a faltar la meva família, però amb ells parlo quasi cada dia. Els col·legues fan la seva, ells segueixen endavant, tu et quedes enrere, fent la volta al món amb la teva família, que està molt bé, però molaria 6 dies a la setmana volta al món amb la teva família. Un dia a la setmana anar a jugar a futbol amb els col·legues. Latinoamèrica. Què passa amb el Lorenzetti? Aquí, clar, com que no necessites molta aigua calenta,
i no necessites tindre un dipòsit de no sé quants litres d'aigua calenta o un calentador de gas que calenti aigua a una gran temperatura perquè clar, fa molta xufa, llavors amb poc que escalfi ja n'hi ha prou. S'han inventat el Lorenzetti, que és tot el que no voldries tindre a la teva dutxa, que són cables i empalmes amb cinta aïllant amb una resistència que deu escalfar l'aigua, té com aigua freda, aigua calenta i meitat i meitat. O sigui, surt uns xorrets molt fins, amb molta pressió, però amb molt poca densitat de xorrets. Després, si ho toques a mitges, vas veient com a dins de la campana del Lorenzetti va fent xispassos. Segons com ho toques, xispasso a les mans. És en plan, m'estic dutxant, aigua, electricitat, què passa? Vull dir... Per altra banda, sembla que el tio que ho ha inventat s'està fent milionari, perquè està a tot arreu, a tots els països. O sigui que... Vull dir, tampoc res en contra, ens hem pogut dutxar amb aigua calenta. Bueno, només el perill de mort.